La fase d'avaluació. Un cop la persona usuària ha realitzat la fase d'assessorament i ha decidit almenys avaluar una de les unitats de competència de les quals ha estat assessorada, s'inicia la fase d'avaluació. Aquesta fase té com a objectiu comprovar si la persona usuària ha adquirit la competència professional de cada unitat o estàndard de competència que ha sol·licitat avaluar, tenint en compte l'informe elaborat per la persona assessora i la documentació presentada. Quan rebem el correu electrònic conforme hem estat designats d'una persona usuària com a persona avaluadora, hem d'entrar a l'aplicació de gestió amb el rol de persona avaluadora per veure la sol·licitud. Així doncs, entrem com a persona avaluadora i en sol·licituds d'acreditació veurem quines són les sol·licituds que tenim pendents d'avaluar, o bé en curs o amb l'avaluació finalitzada. Entrarem a la sol·licitud en qüestió a través d'accions i clicant a la maneta i aquí veiem que tenim les dades de la sol·licitud, d'admissió i dins del procés tenim per separat les dades de l'assessorament i les dades de l'avaluació. Si cliquem a avaluació, veiem el resum de la fase d'assessorament, on hi ha determinat per cada unitat de competència el resultat de l'assessorament. Recordeu que el resultat d'assessorament és la decisió que ha pres la persona assessora, que ha recomanat o no ha recomanat l'avaluació de la unitat de competència. Per últim, tenim la decisió de la persona usuària, aquí on posa decisió del sol·licitant, on indica si finalment ha decidit avaluar o no la unitat de competència. Per iniciar les actuacions en la fase d'avaluació, la persona avaluadora, primer de tot, ha de consultar la sol·licitud de la persona usuària, les dades de l'admissió, és a dir, si hi ha gestió d'unitats de competència coincidents amb altres expedients, la justificació dels requisits de participació, l'historial professional i formatiu en admissió, tots els apartats. En segon lloc, consulta les dades i la documentació relacionada amb la fase d'assessorament, les sessions que s'han realitzat, l'historial professional i formatiu en assessorament, els qüestionaris d'autoavaluació, les plantilles de valoració, la sistematització d'evidències, quina ha estat la valoració i el resultat, l'informe d'assessorament, si també hi ha anotades observacions, i un cop ho ha fet, pot iniciar les accions que són pròpies de la fase d'avaluació. El següent pas és fer la valoració de les evidències, en la pestanya 2, valoració de les evidències. En aquesta fase és molt important també utilitzar la guia de les evidències, tal com hem comentat en la fase d'assessorament, i per tant anirem al bloc d'assessorament i en la pestanya 3, autoavaluació, anirem a la subpestanya guies, qüestionaris i plantilles i descarregarem les guies d'evidències que corresponen a les unitats de competència que la persona finalment ha decidit avaluar. Un cop les tinguem descarregades, les mirem detalladament per tenir clares quines són les activitats professionals principals, quines són les activitats professionals secundàries, quins són els coneixements relacionats i quins són aquells comportaments relacionats amb el saber estar. Sempre específic de cada unitat de competència. L'objectiu de la valoració d'evidències és indicar aquí en l'aplicació de gestió si per a cada unitat de competència la persona usuària ha mostrat evidències o no a través de la informació aportada a l'historial professional i formatiu i justificar-ne els motius. Aquesta valoració s'ha de fer, com ja hem comentat, seguint les guies d'evidències corresponents a cada unitat de competència. Així doncs, la persona avaluadora ha de fer un treball previ revisant exhaustivament tota la documentació generada durant la fase d'assessorament. Per fer la valoració de les evidències, comencem amb la primera unitat de competència i cliquem a Accions.
Basant-nos en la informació aportada a l'historial professional i formatiu i seguint la guia d'evidències, determinem que sí, la persona usuària aporta evidències que demostren totes les activitats professionals principals de la unitat de competència en qüestió. En el dictamen, en la valoració, aquí especificaríem exactament en què ens basem per fer aquesta valoració i desaríem. Tornem al procés, al bloc d'avaluació, i en la segona pestanya, la valoració de les evidències, ja hi veiem el resultat i la justificació de la valoració positiva. Automàticament, aquesta unitat de competència ha quedat com a demostrada i no caldrà fer una sessió d'avaluació. És molt important remarcar que en la fase d'avaluació no serà obligatòria una sessió d'avaluació, només en casos en què la persona no demostri suficients evidències per cada activitat professional principal d'una unitat de competència. La sessió d'avaluació només serà obligatòria quan es tracta d'un procés d'acreditació massiva, és a dir, on s'hagi realitzat un conveni amb una empresa o una entitat, i bé, en aquells casos en què la persona interessada en acreditar les seves competències professionals ho faci només a través de la formació no formal. Ara seguim amb la valoració de les evidències en relació a l'altra unitat de competència que tenim per avaluar. Anem a accions i seguint el mateix procediment que hem fet abans, basant-nos en l'historial professional i formatiu i seguint la guia d'evidències, en aquest cas marcarem que no tenim prou evidències que demostrin totes les activitats professionals principals d'aquesta unitat de competència. Recordeu que hem de tenir evidències per totes les activitats professionals principals perquè la unitat de competència es consideri demostrada. En aquest cas, al posar que no, se'ns desplega un altre menú que hem d'anar completant. En aquest cas aquí posarem precisa verificació. En el tipus de prova hi posarem entrevista professional. Si hi ha casos que, seguint la guia d'evidències, ens indica que la millor avaluació seria a través de l'observació en el lloc de treball o la simulació o prova pràctica, doncs ho marcaríem aquí. El següent pas és indicar quines són les activitats professionals principals que requereixen la sessió d'avaluació. Dins d'una unitat de competència hi tenim diferents activitats professionals principals i secundàries. I pot ser que algunes hagin quedat demostrades a través de les evidències i d'altres no. Per tant, hem d'indicar quines no, quines necessiten fer aquesta prova d'avaluació. En aquesta unitat de competència nosaltres marcarem que necessita l'avaluació l'activitat professional principal 3 i 5. I aquí justificarem la nostra valoració i un cop ho haguem fet, clicarem a desar. En aquesta capsa de text, on hi fem el dictamen, valoració i la justificació de les proves d'avaluació, hem d'especificar molt detalladament la justificació de la valoració negativa de les activitats professionals principals, perquè hem de fer una sessió complementària d'avaluació. En definitiva, detallar molt bé què és les evidències que han mancat per considerar que aquesta unitat de competència no ha quedat demostrada. I un cop ho haguem fet, clicarem a desar. Si tornem a la pestanya de valoració de les evidències, veiem que per la segona unitat de competència que estàvem avaluant tenim indicat que les evidències no són vàlides, la justificació de la valoració negativa i ja ens surt quin tipus de prova necessitem fer per avaluar si realment aquesta persona disposa o no d'aquestes competències professionals. Ara llavors hem d'anar a la següent pestanya,
3 proves i ja ens queda remarcada quina és la unitat de competència que requereix l'avaluació. El següent pas és clicar a Afegir per tal d'afegir la prova d'avaluació. Cliquem aquí, cliquem a Entrevista professional, on hi posa tipus de prova, i si volguéssim anotar alguna observació, ho podríem fer en aquestes capses de text. A la casella Elements requerits hi podem detallar, per exemple, si es necessita en una simulació en un lloc de treball, doncs indicar que per l'activitat complementària d'avaluació cal portar algun material específic, per exemple, elements de protecció personal, etc. I en l'apartat Document de constància podrem adjuntar documents realitzats per la persona usuària que vulgui aportar i que portin evidències, per exemple, documents on es pugui comprovar que sap fer la tasca, etc. En la casella de comentaris hi podem afegir qualsevol observació o comentari en relació a l'activitat complementària d'avaluació. Si no volem posar res més, cliquem a Desar. Tornem a l'avaluació, a la pestanya de proves, i veiem que ja tenim posada la prova que hem determinat. En el cas que hi haguessin més d'una unitat de competència que requereix algun tipus de prova, ens sortirien aquí detallades les diferents unitats de competència i afegiríem una prova per cada unitat de competència que requerís la sessió d'avaluació. Un cop ja tenim definit el tipus de prova que hem de fer, hem d'anar a la pestanya 4, Sessions, i clicar a Afegir. Aquí indicarem la data i l'hora que proposem a la persona usuària per fer la sessió d'avaluació. Recordeu que està establert el termini que tenim per avisar. En aquest cas posem que la data serà el 10 d'abril a la 1. La modalitat serà per videoconferència. El tipus de sessió serà realització de l'activitat complementària de l'avaluació i desem. Ara ja tenim la sessió creada i el que hem de fer és enviar aquesta convocatòria a la persona usuària i ho fem mitjançant l'avioneta de color verd. Cliquem, confirmem el correu al que volem enviar la notificació i confirmem. Ara ja hem enviat el correu electrònic a la persona usuària i aquesta ha rebut la notificació a través del correu electrònic on se la convoca per la sessió d'avaluació. Quan rep aquest correu ha de confirmar l'assistència i si bé no li va bé la data proposada, doncs cal que respongui proposant una nova data. Donem per suposat que, en aquest cas, la Maria li va bé la data que li hem proposat. Aleshores, hem d'anar una altra vegada dins del bloc de l'avaluació, on tenim la pestanya de log d'emails. Cliquem i en la icona d'editar i redactarem el missatge on hi inclourem l'enllaç a la sessió. Desarem i enviarem. En el dia i hora proposats, la persona avaluadora i la persona usuària es connecten per videoconferència a través de l'enllaç proporcionat de la videotrucada i realitza la sessió d'avaluació. Abans d'iniciar l'activitat d'avaluació, la persona avaluadora demana a la persona usuària que s'identifiqui mostrant el seu DNI o NIE. Posteriorment, se li explica amb calma i llenguatge planer en què consistirà l'activitat d'avaluació, mirant de tranquil·litzar la persona usuària i aclarint qualsevol dubte que sigui. Seguidament, la persona avaluadora constata que els objectius, les expectatives i els interessos de la persona usuària són els mateixos respecte als recollits durant la fase d'assessorament. En cas que constati que han canviat, ha d'incloure els nous a l'informe d'avaluació.
i així també els tindrà en compte per proposar les orientacions corresponents en el pla de formació. Per actualitzar els objectius, les expectatives i els interessos, s'ha d'anar a la pestanya 6, informe d'avaluació, i en el botó d'editar, on hi posa objectius, expectatives i interessos de la persona usuària, els modificaríem. Només en cas que hi hagi canvis respecte a la fase d'assessorament. Clicaríem aquí i els actualitzaríem en aquest requadre de text. Un cop ho haguem fet, desaríem. La persona avaluadora porta a terme la sessió d'avaluació d'acord amb la guia d'evidències. Com ja hem comentat altres vegades, és molt important seguir la guia d'evidències corresponent a cada unitat de competència a avaluar. En la guia d'evidències ens indica quines són les proves d'avaluació que hem de fer en cada cas. Seguint l'exemple que estem fent de la Maria, en aquest cas utilitzaríem el mètode de l'entrevista professional per tal d'extreure evidències directes que corroborin si la Maria disposa o no de les competències necessàries per cada activitat professional principal a valorar d'aquesta unitat de competència en concret. La persona avaluadora realitza una entrevista semiestructurada, basant-se en un llistat de qüestions clares prèviament establertes. Un cop ja hem finalitzat la sessió d'avaluació, recordeu que en finalitzar la sessió necessitem desar una prova o registre en suport documental que demostri que la sessió s'ha fet i on hi consti específicament la identificació de les persones implicades, la data i el motiu de la sessió realitzada. Per fer-ho, tenim dues opcions. Una és clicant la impressora, on se'ns descarrega, i s'obrirà el registre de la sessió, on ens indica les persones que hem participat, el tipus de sessió ha estat l'activitat complementària de l'avaluació i un espai per les signatures. Descarreguem l'arxiu i el signem. El següent pas és adjuntar-ho a l'aplicació per tal d'enviar-li a la persona usuària i que el pugui signar. Atenció, perquè en la fase d'avaluació el procediment per adjuntar aquest document difereix una mica de les altres fases. Aniríem a editar en l'apartat d'accions, clicaríem que la persona ha assistit i desarem. Tornem a buscar la sessió, és a dir, a la pestanya 4, i veieu que aquí tenim una icona especial per adjuntar els documents. Cliquem a la icona i adjuntarem el registre de la sessió. Pugem i desem. Tornaríem a buscar la sessió en el bloc de l'avaluació, pestanya 4 sessions, i enviarem aquest registre per tal que la persona el pugui signar. Cliquem a l'avioneta i confirmem. Recordeu que aquesta metodologia és més favorable per a aquelles persones que tenen una signatura digital. L'altra opció per fer arribar el registre de la sessió és fer-ho a través del correu electrònic. Tornaríem a anar a la pestanya 4, sessions, i demanaríem la confirmació de la sessió realitzada a través de l'última avioneta. Cliquem, confirmem i s'enviarà un missatge automàtic a la persona usuària per tal que contesti aquest correu electrònic confirmant que ha assistit a la sessió. Un cop la persona ja ho ha signat i ho ha enviat, tant sigui a través de l'enllaç o bé ha confirmat a través del correu electrònic i nosaltres hem adjuntat aquesta documentació en PDF, ens surt aquí que ja ho tenim tot completat. El següent pas
serà omplir la pestanya 5, resultat d'avaluació. En l'apartat resultats d'avaluació ja ens hi consta com a demostrada la unitat de competència, la qual no ha calgut fer una sessió d'avaluació. El que ara hem d'editar és la unitat de competència sobre la que hem fet la sessió d'avaluació. Per introduir els resultats d'avaluació, anem a Accions, Editar. En l'apartat Avaluació provisional, dins del menú, determinarem si la unitat de competència ha quedat demostrada, no demostrada o bé pot haver estat no avaluada. Recordeu que per considerar que ha estat demostrada hem hagut de trobar evidències per totes les activitats professionals principals que conté la unitat de competència en específic. Clicarem No demostrada quan la persona no demostri totes les activitats professionals principals que conté la unitat de competència en qüestió. També en cas que la persona usuària no es presenti a la sessió d'avaluació i clicarem com a no avaluada en cas que la persona usuària hagi aportat un document en el qual la unitat de competència ha estat acreditada fora de Catalunya. Tant si posem demostrada com no demostrada, a sota hem d'escriure els motius. Aquesta capsa de text és molt rellevant, ja que hem d'especificar per què finalment la persona al final demostra aquesta unitat de competència o per què finalment no la demostra. També, com hem dit abans, si la persona ja ha acreditat aquesta unitat de competència fora de Catalunya i aporta el certificat, doncs anotarem aquí que aquesta unitat de competència és no avaluada. Un cop ho haguem fet, cliquem Desar. Si tornem a la pestanya 5 resultats d'avaluació, ara hi veiem que en el dictamen final ja ens surten les dues unitats de competència que havíem sol·licitat avaluar com a demostrades. Un cop completat el resultat d'avaluació, la persona avaluadora ha de generar el document en PDF de l'informe d'avaluació i això ho farà a través de la pestanya 6, Informe d'avaluació. Per generar aquest informe hem de clicar a l'icona on posa PDF, cliquem i se'ns obre l'informe d'avaluació, on hi veiem els objectius, les expectatives i interessos de la persona usuària. En aquest cas no els hem modificat, però recordeu que si els haguéssim modificat respecte a la fase d'assessorament, ens sortirien aquí els modificats. Per altra banda, ens surt un recull de les evidències i la valoració de les unitats o estàndards de competència avaluats. En aquest cas en teníem dues per avaluar, en la qual una ha calgut fer sessió d'avaluació, que finalment ha estat demostrada. I per últim, haurem d'assignar l'informe d'avaluació. Un cop l'haguem signat, el registrarem a l'aplicació de gestió en l'icona Registrar informe. Cliquem. El pugem i desem. Si tornem a la pestanya 6, Informe d'avaluació, podem veure en aquesta tercera columna que l'informe ha estat adjuntat correctament. El següent pas és omplir la pestanya 7, Pla de formació. Dins d'aquesta pestanya hem d'anar a la icona d'editar. L'emplenament del pla de formació és de vital importància de cara a la persona usuària. Doncs aquí la persona avaluadora fa constar les recomanacions de l'itinerari formatiu per la persona usuària segons les unitats de competència acreditades, tenint en compte el seu objectiu professional, perquè així pugui completar la seva formació i obtenir la titulació que li correspon. El més afí, la més afí, als seus objectius, expectatives i interessos.
Així doncs, en aquest apartat haurem d'indicar si la persona usuària pot sol·licitar algun certificat professional d'acord amb les unitats o estàndards de competència acreditats. Marcarem sí o no. En cas afirmatiu, es mostrarà la instrucció següent. En aquest apartat cal incorporar el codi i el nom dels certificats professionals i aquí ho indicarem. La informació, recordeu que la podem treure del cercador de formació. En cas que la persona no pugui sol·licitar un certificat professional d'acord amb les unitats o estàndards de competència acreditades, clicarem no i se'ns desplegarà aquest menú on haurem d'indicar una de les dues opcions. L'opció 1 és que les unitats o estàndards de competència acreditades no tenen associat cap certificat professional. Això és un fet que no és molt sovint, però ens pot passar que no hi hagi un certificat professional associat a la qualificació professional. I l'opció 2 és que no s'han acreditat totes les unitats o estàndards de competència d'un certificat professional. A l'itinerari formatiu recomanat es detalla la formació complementària per aconseguir-ho. Si cliquem aquí, en aquesta casella, i indicarem quina és la proposta formativa que requereix la persona usuària per tal d'aconseguir i obtenir el certificat professional d'interès. Això ho farem utilitzant el cercador de formació. Un cop ho haguem indicat, clicarem a desar. Per emplenar el pla de formació, és molt important conèixer els certificats professionals vinculats a les unitats de competència i qualificacions professionals avaluades, conèixer els títols de formació professional i tenir en compte els requisits d'accés als cicles formatius de grau mitjà i de grau superior. Tota aquesta informació la podeu trobar a la formació. Per emplenar la proposta de formació, utilitzarem el cercador de formació que ja havíem vist en la fase d'assessorament. Aquest cercador està dividit en 3 pestanyes, 1, 2 i 3. La pestanya número 1, que és el llistat de qualificacions professionals, aquí trobarem la llista de qualificacions professionals i unitats de competència que s'ofereixen en el servei d'acreditació. Es poden filtrar per família professional, àmbit o unitat de competència i se'ns mostren les qualificacions professionals relacionades. En la següent pestanya, l'oferta formativa relacionada, podem buscar per unitat de competència i en la part de baix ens apareixeran tots els títols que contenen la unitat de competència relacionada. Per exemple, aquesta primera, i aquí ens indica les titulacions que contenen la unitat de competència seleccionada. En la tercera pestanya hi trobem les qualificacions professionals a l'oferta formativa, que vol dir que hi trobem la relació entre l'oferta de formació professional i la qualificació professional i les unitats de competència, i s'informa sobre les qualificacions professionals que han patit canvis estructurals rellevants a causa de la seva actualització, i aquestes són les qualificacions professionals singulars. Per fer una bona recomanació en el pla de formació és molt important tenir en compte els interessos i objectius de la persona usuària. Tal com hem dit, l'objectiu del pla de formació és que la persona avaluadora faci constar les recomanacions de l'itinerari formatiu per la persona usuària segons les unitats de competència acreditades i tenint en compte el seu objectiu professional, perquè així pugui completar la seva formació i obtenir el certificat professional del seu interès. Seguint l'exemple que estàvem fent, la Maria vol obtenir el certificat professional de gestió comptable i gestió administrativa per auditoria. Però, com que el certificat professional ha demostrat 2 unitats de competència i una no l'ha demostrat,
no pot sol·licitar directament el certificat professional, per la qual cosa se li recomanarà que es matriculi el certificat professional mencionat i sol·liciti la convalidació dels mòduls professionals vinculats a les unitats de competència acreditades. Per saber quines unitats de competència conté un certificat professional, anirem a la pestanya 3 del cercador, cercarem el certificat professional i veurem quines són les unitats de competència que contenen aquest certificat professional. I això ho podrem relacionar a la qüestió que se'ns fa per omplir el pla de formació sobre si la persona pot sol·licitar o no el certificat professional. Per localitzar la formació relacionada de la unitat de competència que la Maria no ha pogut acreditar, a la pestanya 2, oferta formativa relacionada, podem seleccionar o bé per família o bé per qualificació o per unitat de competència. En aquest cas ho farem per unitat de competència. Cliquem. Recordeu que aquesta és la unitat de competència que la Maria no ha pogut acreditar. I aquí a baix se'ns mostren els certificats professionals que contenen la unitat de competència que la Maria no ha acreditat. Per tant, en base als objectius de la Maria, que és obtenir el certificat professional de gestió comptable i gestió administrativa per auditoria, li recomanem que s'inscrigui en aquesta formació per tal que pugui cursar la formació associada a la unitat de competència que no ha acreditat. A banda d'això, sempre que hi hagi un certificat professional relacionat amb la qualificació professional d'inscripció, cal consultar en la pestanya 3 del cercador si es tracta d'una qualificació professional singular. Per saber si és una qualificació professional singular, necessitem guardar el codi de la qualificació professional que volem consultar i anirem a la pestanya 3, ficarem el codi, en aquest cas ja ens surt, que és aquesta, gestió comptable i gestió administrativa per auditoria, i a baix se'ns indica si es tracta d'una qualificació professional singular o no. En aquest cas, no ho és. Així doncs, podríem recomanar la inscripció al certificat professional. Seguint totes aquestes indicacions, emplenem la proposta de formació i desem. Tornem a procés, avaluació, i si anem a la pestanya 7, pla de formació, veiem que s'ha actualitzat la nostra proposta de formació. Per últim, hem de generar l'informe d'orientació. Si cliquem a l'icona de PDF, generarem el document de l'informe d'orientació. Se'ns obrirà i veiem que aquí hi ha indicat l'itinerari formatiu recomanat per completar la formació d'un certificat o un títol de formació professional. A més, també es facilita l'enllaç de l'oferta 365, on la persona usuària podrà localitzar els centres on s'imparteix el certificat professional d'interès. Quan s'adreci al centre, l'informaran del mòdul professional que pot cursar per assolir aquesta unitat de competència. Un cop l'hem descarregat, no cal que el signem, però sí que hem de registrar-lo a l'aplicació de gestió. Anirem a la pestanya 7, pla de formació, i en l'apartat Guardar informe d'orientació avaluació, clicarem a editar. Seleccionem l'informe d'orientació, el pugem i desem. Un cop finalitzada la fase d'avaluació, quan es passa a la fase d'acreditació i registre, la coordinació del servei enviarà l'informe d'orientació a la persona usuària conjuntament amb les indicacions de finalització del servei d'acreditació de competències professionals i el qüestionari de satisfacció. Per finalitzar,
hem de fer el tancament de la fase d'avaluació. Per fer-ho, anirem a l'última pestanya on posa tancament, cliquem i tenim dues opcions: finalitzar amb l'avaluació finalitzada o bé un tancament per desistiment. Ara farem l'avaluació finalitzada. Si cliquem a editar, on posa tancar avaluació, indicarem avaluació tancada i desarem. En aquest cas, automàticament la persona usuària rep un correu electrònic informant-la que s'ha finalitzat l'avaluació i rep les indicacions del que seran les següents passes. També ens podem trobar que haguem de fer un tancament per desistiment. Clicarem a editar en la columna de tancament per desistiment, indicarem la causa del desistiment, en farem l'explicació i adjuntarem la constància del desistiment. Per últim, tancarem l'avaluació, indicant avaluació tancada i desarem. Durant la fase d'avaluació, la persona usuària pot presentar al·legacions davant la resolució provisional dels resultats d'avaluació. Per altra banda, quan hi ha un desistiment, la persona usuària pot presentar un recurs d'alçada davant la resolució per la qual es té per desistida la persona usuària de la sol·licitud del procediment d'acreditació de competències professionals. Una vegada finalitzada l'avaluació, la persona usuària també pot presentar un recurs d'alçada davant la resolució per la qual es deixa sense efecte l'acreditació de competències professionals en cas que s'hagi detectat una inexitud, falsedat i/o omissió de caràcter essencial. Al tauler electrònic de l'Administració de la Generalitat de Catalunya, l'e-Tauler, es publicarà la resolució amb els resultats provisionals de l'avaluació corresponents a la qualificació professional a la qual es va inscriure la persona usuària. Si no presenta al·legacions en el termini de 10 dies hàbils a partir del dia següent de la publicació de la resolució a l'e-Tauler, els resultats es consideraran definitius. La persona usuària també rebrà una notificació en el cas d'haver acreditat alguna unitat o estàndard de competència, informant-la que té disponible a la seva àrea privada el certificat d'acreditació de les unitats o estàndards de competència demostrats. Seguidament, la coordinació del servei enviarà a la persona usuària un correu electrònic amb l'informe d'orientació, un document amb les indicacions de finalització del servei i l'enllaç al qüestionari de satisfacció.